El Camprodon no ha pogut encadenar encara dues victòries seguides en Lliga al grup 1 de segona catalana. El Bosc de Tosca es va endur els 3 punts al camp de la Vila gràcies a la victòria per 0-1. Igualtat durant els primers 45 minuts de partit sobre el terreny de joc. Centrades a l'àrea que no trobaven rematador o un xut des de la distància de carrer que va marxar fora. Isaac també ho va provar des de lluny sense sort. A l'altra banda, el Bosc de Tosca es va topar amb el pal en una jugada embolicada que no va acabar al fons de la xarxa per ben poc. Les arribades s'anaven succeint a una banda i a l'altra sense gaire perill. Martín volia rematar-ne una de cap, però la defensa va refusar la centrada de Darner cap al córner. A la segona part, la dinàmica va ser totalment camprodonina. Més domini, més oportunitats, però sense materialitzar-ne cap. El Bosc de Tosca va passar poques vegades del mig del camp, defensant-se la seva àrea. Els de Manel Puigverd ho intentaven amb insistència. Ara bé, cap dels seus xuts exigia el porter Garrotxí. I quan les taules semblaven definitives a Camprodon, el Bosc de Tosca va muntar un contralatal, conduïda per l'esquerra. Passada al mig de l'àrea i arribada en potència de Pol, que va definir en qualitat davant d'Àlex. Únic gol del partit, 0-1 i cap a casa. La diferència està és que una contra ens han enganxat, pràcticament les aguades del partit, doncs han fet un gol que també és un encert, això. Fer el cap tenir una sola ocasió a la segona part i fer gol, doncs, evidentment s'ha de felicitar el rival i ja està. I no, intentar, doncs, materialitzar les que tenim, que penso que avui hem fet, hem generat, hem sigut capaços de mantenir el ritme durant 90 minuts, i penso que l'equip, doncs, es mereixia bastant algo més que no pas aquesta derrota. Camprodon és un equip que ha jugat molt bé en aquest sentit i també han anat tinguent les seves arribades, no? Llavors, a la segona part sabíem que ens exigirien molt, nosaltres havíem treballat molt a la primera part fent pressió dalt, sabíem que patiríem a nivell físic però que en qualsevol moment podríem tenir una contra, no? I la veritat és que hem tingut la sort que hagi sigut així i al final ens hem pogut importar, està clar. El pròxim partit del Camprodon serà fora contra el Marc Adalam. El Bosc de Tosca rebrà el Guixos al seu camp.